les primeres en partir foren les moto Guzzi de carros de foc, que partiren abans de començar les curses en bicicleta de la voltadora. Bueno, fèiem aquesta Guzzi ja de guany la quinta edició i és una sortida que fèiem cada 3-4 anys, no teníem fetge fitxa, i d'on era tant moto Guzzi, i bueno, fèiem una volta per la zona, avui farem una setantena de quilòmetres, perquè les motos són petites, però no t'hi poden donar molt més, i això és un poc el que fèiem, anirem cap a Santanyí, a les Salines, arribarem fins a la Munia, després anirem a dinar a la Caloni, d'una paelleta, i després una altra vegada cap a Campos, perquè va mitjana hora baixa. Enguany, aquest homenatge a les bicicletes d'època anà acompanyat d'un mercat vintage. Nosotros hacemos cosas en textil, hacemos muñecos, hacemos cactus con telas recicladas y hemos venido aquí porque ya el año pasado también participamos en esa voltadora y nos hemos vestido un poco para la ocasión, acorde con todo el tema de las bicicletas y la ropa antigua. Tot i que la cursa no era de competició, es va fer un lliurament de premis oficial. El més important, participar i mostrar les antigues bicicletes. Aquesta bicicleta ara ja no la tenia basada, circuit molt curt, cada pivís de l'encertar i això arriba a ser molt feixuc, però vaja, al final ha anat bé perquè m'han deixat passar davant, poc o menys. Jo, quan vaig començar fa 30 anys, més o menys, a la bicicleta, vaig comprar aquest quadre. Després m'ho van muntar en canvi de ser i altres coses més, però aquest quadre era una tala, que era de professional en aquell temps, i aquest quadre calcul que té de 50 a 60 anys. O sigui, que és un quadre molt antic. La bici és de Suïssa, és un corredor de pista de les 70, i l'he comprat ahí i l'he llevat aquí. Mi nombre es Frank, de Vignali, i m'agradarà molt participar en la voltadora de Campos, i bueno, es una acción fantástica. He venido con mi hija a dar una vuelta para enseñar estas bicicletas que he restaurado y que bueno, fueron compradas de segunda mano en un pueblo aquí de cerca de Palma, en Puspuñén, y se las compré a una persona de aquí de Mallorca, pero que se las había dado un extranjero que en su momento residió aquí y las vendía baratas porque las tenía casi para tirar. Y bueno, poco a poco, y comprando y buscando las piezas y restaurándolas, pues ha quedado así como se ve ahora. Aquest any tenim la segona edició de la voltadora, que va sorgir de l'any passat un poc a recuperar aquesta tradició que hi ha a Campos de les bicicletes, que des de tant de temps han estat aquí com protagonistes i que no s'ha de perdre això. Per això vàrem pensar de reproduir les carreres que se feien aquest temps. I la carrera espectacle que fèiem ara de matí. Aquest any tenim també, per complementar tota la programació del dia, tindrem mercat vintage, tenim concerts de swing, que la banda sonora perfecta per un dia com avui, i volem que sigui com un poc un viatge en el passat, no?, per recuperar aquesta passió que despertaven les bicicletes en temps. Podem dir que la pluja no va aconseguir deslluir aquesta festa de la bicicleta.